vacías, cansada de mentiras, no quiere bailar más esa de mis sueños. Dorsal 187. Felipe Colomer. Felipe Colomer, dorsal 187. Dorsal 130. Pedro García Gandía. Por esta paleta que va por ahí. Dorsal 109 y 114. El 109 es Francisco José Jiménez y el 114 Juan Carlos Sánchez. Dorsal 36. Dorsal 36. Iván San Juan. Iván San Juan. Un loro 28 para la primera dona. Un temps un poco discreto. Este campeón no porta dorsal. Laura perdut, vale campeón. Un altre atleta local, Roberto Pastor. Vinga, Robert, ànimo. 1:28, molt bon temps, sí senyor. 1:28, però anys d'hora i mitja ja es pot considerar una mitja marató bona. Al campió, un altre atleta sense dorsal. El 54, portador. Joaquín Argento en Rubia. Ya falta menos. Ya falta menos. Inmirante el Ruande, Ahora ya. Dorsal 104. 103, vale campeón de ánimo. Dorsal 103. Ricardo Martín. 104, David Pont. Ara campió, el 84. Dorsal 47. José Francisco Martínez Penalba. Dorsal 27. Emilio Descal Jiménez. Ya me fan señas de que se acosta la primera dona, ¿no? Ahora chique, por favor. Podemos estirar el dedo y que pase, pero constante de poner la primera. Ahora sí es la que confirmé. Pasa campeón, pasa. Pasa por ahí por portal, ¿vale? Ahora sí es el dorsal 68. Efectivamente, Estela Alhambra de Ontinyent. Ahí la tenemos, 1:30:11. Estela Alhambra de Ontinyent, 1:30:11. Vamos a ver si parla en ella. Estela, por favor, no te mate un moñón. Ahí está. 1:30:11. Ahora sí, sempre sentir les traques. També Estela Alhambra, que aquí no me conmigo ten. Estela d'Ontinyent. ¿Es la primera vegada que corres a mitja marató de Canals? Sí, és la primera vegada. Pues vini, sí, diria aquell, Bueno, completament la meva segona mitja marató. I molt contenta. Què tal el circuit que t'ha paregut? Molt bé, perquè és molt planet. Vas perdint les bombes, les foros, molt bé. Ostres, on tens la pista bé, veritat? Bueno, i l'ambient que t'ha paregut? Molt bé, la veritat que la gent anima molt i això s'agraïs. Perquè quan vas estar una cansada, ara la gent l'anima prou. És la primera milla que guanyes? Sí. Què tal la impressió? Que estàs molt contenta? Sí, la veritat que molt contenta perquè no m'esperava guanyar. I si ara més pendent del temps, que de que la primera o segona. Molt bé. Poso el temps. Jo crec que fem molt temps per córrer, veritat? Sí, el temps molt bé. No ha fet molta calor i la veritat que bé. L'última. Quan t'has entrat aquí t'has recordat? A primera?
de la meva família, sempre està ahí apoyant-me. Què li dediques? A ells, està sempre ahí, la meva parella, la meva família. Estela, enhorabona i felicitat. Moltes gràcies. Estela Alhambra Donqueñé, guanyadora de la mitja marató de Canals d'esta 29 edició. Enhorabona, Estela, que ella dedica a tota la seva família. Dorsal 160. José Luis López Muñoz. Estem ja tancant els últims compassos de l'hora 32. Calculem que ens queda mitja horeta d'espera. Mitja horeta, en 2 hores calculem que poden entrar els últims classificats, que no hi ha que deixar mèrits i tal, perquè tots no estan en les mateixes condicions, no tenen la mateixa forma física, i tota la gent que corre la mitja marató, pues tots no poden guanyar, però tots tenen el mateix mèrit, Tots tenen el mateix mèrit perquè el que guanya té la satisfacció de guanyar i rebre el premi, però és que el que l'acaba té la satisfacció d'haver fet alguna que s'ha proposat, que era acabar la mitja marató de Canals. Per tant, per a tots nosaltres, per a tots ells, tots han de tindre el nostre reconeixement i el nostre agraïment per el que estan fent, perquè repetim, tots tenen el mateix mèrit, tant el que guanya com el que acaba l'últim. I en realitat no és sincerament que acabi l'últim, sinó que és que s'ha proposat acabar la mitja marató de Canals, que és molt important per a ells. Ahora si podem continuar, digamos, el nom. Ahí está, ahora si pueden parar con Silvia Sarrión. Silvia, ven para acá, que te n'ha donat de sobretot. Esta chica és Silvia Sarrión, és la guanyadora dels 11.000 metres, i esta chica porta 2 anys seguits guanyant el circuit de carreras populars de la Costera y la Canal, natural de Enguera. Silvia, enhorabuena. Gracias, muchas gracias. ¿Por qué no has corrido la media y has corrido los 11? Porque 21 se me hace muy largo. 11 me gusta más. ¿Te gustaba pasada? Bueno, a medias. Para 21 no. ¿Qué significa para ti haber corrido solamente los 11? El recorrido muy bien, me gusta mucho. Sí. ¿El circuito que te ha parecido? ¿El circuito qué? ¿Circuito? ¿Sí me he apuntado? No, el circuito, o sea, lo que está acá. Sí, muy bien. Están por las calles aquellas, ¿no? De todo, y muchos naran. Sí, me gusta más por dentro del pueblo que por fuera. ¿A quién le dedicas este triunfo? Pues a mi familia y a la gente que siempre está ahí apoyando. Bueno, ¿cómo está la bolsa? Muy bien. ¿Te gusta? Sí, de todo. ¿Vais contenta? Sí. Enhorabuena y felicidad. Venga. Silvia Sarrión, guanyadora dels 11.000 metres i la guanyadora dels 2 últims circuits de carreres populars de la Costera, la Canal i la Vall d'Allara. A veure si enguany pot repetir. Hi ha 2 dones, que és ella i Cris Sánchez Pareja, que han guanyat 2 vegades el circuit. A veure si alguna d'elles repetís per tercera vegada. És molt difícil guanyar el circuit, És molt difícil. Bueno, de robar a un grandíssim veterano, dorsal 70. Dia que és molt difícil guanyar el circuit perquè de les 20 i tantes carreres que n'hi ha, han de córrer, crec que són les 15 o 18, i traure molt bona puntuació per guanyar tot el circuit. Per tant, és dur. I més tenint en compte que no són professionals, són tots amateurs. Tota la gent que ha corregut, tots són amateurs. Per tant, encara més reconeixement de part nostra. 1:35. 35, ya falta menos para que entren los últimos clasificados. Que el día yo repetiré, no son gent que s'han proposat córrer la mitja marató de Canals i acabar. Enhorabona, campió amb dorsal 181. Estem parlant de Josep Colomina, del Club Triatló d'Alzira. I han vingut a córrer gent de tota la nostra comarca i fora d'ella, com tots els anys. Josep Sánchez, venga Josep, vale, que el queden 15 metros mal contar. Vale, ahí está. Vale, campeón. Enhorabona, 1:36, no està mal. No està mal. Tu pots abaixar-la, Josep? Tu pots abaixar-la. Vale, una altra parelleta. Vinga, campeón. Dorsal 110. Hombre, José de la Copi, ahí tienen la camioneta, José de la Copi. Roma, este señor va a correr a darrere la maratón de Roma. Ahí va a estar.
Centena com Bautista Llobregat, 87, i el 67, els diguem els noms. El 67, Javier Borredà, i el 87, Sergio Rota Renzo. Dorsal 170. Julio Muñoz, i el 65, Fausto del Río. Parlant de l'atletisme, ho han comentat alguna vegada, suposa que si són aficionats coneixeran a un tal Usain Bolt. Usain Bolt és un jamaicano que té el rècord mundial de 100 metres lliures. Té el rècord en 9 segons 57 centèsimes. Repetís, 100 metres en 9 segons 57 centèsimes. Què vol dir això? Que l'home este, quan agarra la velocitat punta, que és a partir dels 40 metres, cada 10 metres es corre en menys d'un segon. Ojo, dorsal 41. David Vilaplana, dorsal 144. Jaume Ballester, pues com es dia, quan aquest home Usain Bolt agarra la velocitat punta a partir dels 40 metres, cada 10 metres es corre en menys d'un segon. No, realment és impressionant. És impressionant com aquest home agarra la velocitat i com poden fer aquestes marques. Repetits, 9,57, 9 segons 57 centèsimes té el rècord del món de 100 metres lliures. És igual que la marató està en 2 hores, 3 minuts, 38 segons. Això vol dir que cada quilòmetre la mitja vist a 2 minuts 55 segons el quilòmetre. La mitja, en 42 quilòmetres, 195 metres, així una mitja de 2,55 són barbaritats. Dorsal 56. Anem a veure aquí este senyor. Este senyor és Carlos Lineasaus, de Canals. Carlos Lineasaus de Canals. Dorsal 3. Dorsal 3 parlem d'Isidro Soler. Enhorabona, campions. Enhorabona a tots. Ara 39-31. Ja queda poquet per rebre els últims classificats i que hem d'estar a nosaltres així esperant-los, perquè no ens cansarem de repetir que tots es mereixen el nostre agraïment i el nostre reconeixement de el que avui estan fent. Estan corrent la 29 edició de la mitja marató de Canals, 26 memorial que estan fent. Dorsal 161. Vamos a ver este señor. Señor es Vicente Guarner. Vicente Guarner. Era de esa paleta. Ahí están los compañeros, agarras de la mano. Dorsal 30 y 44. Dorsal 30 es Julián Rodríguez. Y el 44 es Toni Bonet. Ahora van a campeón. Dorsal 8. Dorsal 8 es Manuel Ruiz Lucena. Y el 15 es Javier López Villaplana. Y el 96 Benavent. Y el 89 Brian González Moreno. Dorsal 49 Enrique López Cifuentes. Venga, Enrique, no lo vamos. Dorsal 190 Jordi Borredà Feliu. Hola, Jordi. Vamos a continuar. Por ese día del nom. Ahí está. Venga, un padre que va a agarrar la chiqueta. Ahí está. Venga, campeón. Y el dorsal, campeón.
Ai, que no podem dir el nom, hombre de Clemente Medina, ella campiona de la no. Veuen, això és molt bonic, ara es contaré. Dorsal 60, Pablo Franco. Això és molt bonic, però està totalment prohibit per la federació. I vostès diran, per què? Dorsal 46, Javi Navarro Tomàs. Els mateixos apellidos que mon pare, Navarro Tomàs. El tron. Dorsal 26, Juan Ramón Alberola i 198. de Francisco José Sebastián Piana, 170 vots. Gonzalo Rex Muñoz, 193. Antonio Cuesta Moreno y 120. José Luis Estrella Gil, estia casado de tres xiquets molt bonico i molt gratificant també, però està per ahí perquè l'11. Antonio Vicente Arnau Pérez, perquè tots els corredors estan asegurats. Entonces, si viene la mala suerte que la criatura pegara un pack y pasara algo, entonces els hospitals no volen fer-se càrrec d'aquestes coses. Però no obstant, esperem que tot escapi. Ahí ve Sánchez Pareja, se me corre la columna. Ahí está. Un fort aplaudiment para esta atleta local, per favor. Esta senyora també ha guanyat 2 vegades el circuit de carreres populars de la costera, la Canà i la Vall de Lloro. Ahí está, dorsal 35, Pris Sánchez Pareja. Ahí la tienes, dale bueno, Pris. Dorsal 59 i 64. Dorsal 59 és Miguel Ángel Gómez González i 54 Fausto del Río. Dorsal 210. Dorsal 210. Pablo Gómez García. Repetim que en tant punt s'acaba la prova, començarem l'entrega de trofeus. Per favor, ajudats que para dorsal 222, li diguem el nom. Primer senzill. Afonso Pérez, 222. Alfredo Prato, salsa en 22. Vale, dorsal 165. Parlant de Francisco Martín Macián. Dorsal 142 i 143. Parlant de David Castillo i Borja Ramírez. Repetim que en damunt s'acaba la prova, començarà l'entrega de trofeus i en una ajuda especial tinguem a la festera de Gràcia Laia Julve i a la festera de Gràcia infantil Àngel Sanz, que ens ajudaran a donar els trofeus a guanyador. Estos dos chavals porten el dorsal, uno és 148. El 48 és Enrique Aleix Bonas.
senyores, el 175. Estem parlant de Javier Bernabéu Roig. Javier Bernabéu Roig. Doncs, senyores, el 91. Dorsal 91 és Gonzalo Robert Francés. I dorsal 218, Esteve. Esteve. Les senyores d'Esteve. Esteve entra a la línia dreta en tota la família. I ara ve una dona emblemàtica, local, deportista 100%. Hem de fer un gran aplaudiment. Deu estar entre les primeres veteranes del poble. Con esta parelleta que entrarà dorsal 174. 174 és Antonio Martina. Rocío Hulbert. Ahí está, Valenta. Tengo una 47, molt bé, Rocío. Molt bé, Rocío, una gran deportista. Una gran deportista. Me diuen dels ordenadors que els resultats estan ja pegats allí en la pissarra per si algú vol veure-ho. Podeu veure els resultats, ja estan en la pissarra on estan antes les llistes dels dorsals. Vale, dorsal 171 i 189. Ahora, 171, Nato Pérez, así digas. 223 y 224. Vamos. No arriba a la llista, s'acaben 200 anys. Pues nada. Ahora este señor dorsal 81. Juan José Mico Grau. Vale, campeón, ánimo. Ya molta menor. Ahora quin dorsal portes? Dorsal 13. El parlant de Ricardo Rivera. I dorsal 113. Dorsal 113 és Vicent Gil Vallès. I el 123, Javier Cuenca Esteve. Dorsal 82. Pepe Toro. I dorsal 166. Juan Carlos Ortega Sánchez. I 124. 124. David Pompany Cola. Este dorsal s'ha apuntat, no tinc que apuntar així. Ara una parella més se ve per així. Ara si diguem el nom, podem dir-lo el nom si el dorsal el porten a la vista perquè a priori no és el veig, el dorsal. Per tant, ara va campió. Ara, i el dorsal, com no l'ha amagat, ara que ve el dorsal, el 53.
53 estem parlant de Vanessa Hubert Argent. I el 54, estem parlant de Joaquín Argento Rubia. Vale, Joaquín, claro, bueno. En Argento Rubia. Y una altra parella, venga. En esta parella que s'agarren de les mans per entrar en línia de meta, sabes, el 178. Prese Claver Villagrasa. Prese Claver Villagrasa. Era el seu 80 i 154, 154, Juan Sayopi. I el seu 80, Carles Martorell. Ahí ve este señor, ya bastante els brazos. Ara, com a esta gent, repetim, taca por el dorsal 125. Este senyor li diuen Rafael Barberà Santis. I el 212 li diuen Ramon García Bolinche. Ahí tenen, ara después de encara que donarem els capítols d'agraïment, però no hi ha que deixar de reconèixer a esta gent, és impressionant la llavor que fan. És el nostre agraïment a Protecció Civil, encapçalat per el seu jefe Carles. Ahí tinguem, dorsal 202. Vale, campeón, mire aquí l'espic per este senyor, cuidado. Ahí va, enhorabona. Dorsal de neu, Vicent Albert Díaz. Vale, Vicent, enhorabona. Repetim, així tenen vostès a la Protecció Civil, que fan una grandíssima llavor, dorsal 175. Ara si li diguem el nom. És Pere Tormo, dorsal 175. Cuidado, xiquetete. Pues una vegada més, el nostre agraïment a tota la Protecció Civil, per repetir, és una llavor extraordinària la que fan en totes les proves, no solament deportives, sinó on es necessita. Una gran llavor d'este cos de Protecció Civil. Enhorabona, campió. Del dorsal. Dorsal 48, estem parlant d'Enrique Vivancos, dorsal 57, Jaume Villaplana. Vinga. També volem agrair a totes les persones que desinteressadament col·laboren para que la prova isca bé, no sols el risc de vist, sinó la seguretat dels corredors. En compte que es necessita moltíssima gent per salvaguardar tots els cantons i carrers on els corredors passen i que tenen que passar en total seguretat para que no tinguem que lamentar ninguna desgràcia personal, que hasta el dia d'avui puguem donar gràcies a Déu de que no ens va passar mai res. Bueno, una vegada en Barxeta un xicón va faltar, però ja va ser problema d'ell perquè després ens vam enterar de que li havien prohibit córrer perquè li havien trobat una lesió al cor i el pobre xic era tant el que li agradava córrer que no va fer cas. I allí en Barxeta era de Gandia, aquell xicó, era de Gandia. És l'única cosa que puguem lamentar en els moltíssims anys que portem dins d'este món, però ja dic que li havien prohibit córrer i el xic, pues, es veu que li va pujar molt, diu que no correguera, i va marxar. Però bé, hem d'alçar el cap i hem d'anar avant
Perché siamo decisi. Per lo demás, un día, cuando las gracias de que está hasta hoy, pues está todo en condiciones y que podemos contar que todo está con Dios. Además, tengan el número 1, que es don Patricio Blanco, el nostre metge que no nos va a fallar mai en ninguna carrera, l'han tingut sempre i al peu del canyó. És una persona, el doctor don Patricio Blanco Gutiérrez, que ens dona moltíssima seguretat. Una salutació i un abraç molt fort, don Patricio, per on estiga. Ara com aplaudim a un fort aplaudiment, per favor. A esta chica, Joana, ahí está. Enhorabuena, enhorabuena. Joana acaba de entrar en línea de meta. Ahora esta parelleta, por el dividendo dorsal 72, dorsal 72 Antonio Sanz y el dorsal 100. Dorsal 100 es Rafa Gorris Martínez. Anda. Dorsal 122. Vamos a ver si le pueden ver. Alfredo Prats Català. Dale la mano, Alfredo. Dorsal 121. Vicente Navarro Monzón. Vale, Vicente, dale la mano. 1:59.6. Estem ja en els últims compassos. Vale, este senyor és el dorsal que té, dorsal 39. Ricardo Rodolfo Casanova. Esta es la más señora. Dios. Una altra europea. I a veure si aconseguim dir el nom de tots. Ojalà mos puguem ensenyar. A veure, dorsal. Pepe, ara pues, Pepe, dorsal 95. Ja de 157 i 185. és Carla Arnau. Dorsal 52. Antonio Pérez García. Antonio Pérez García. Conseller, un concejal, és un concejal. Ahí está Antonio Pérez García, un concejal.
Este senyor que entra, a veure si li veiem el dorsal i li puguem dir el nom. A veure el dorsal, senyor, el dorsal 118, que estem parlant de Josep Canet Ferrer. Josep Canet Ferrer, que és de l'Alcúdia de Crespí. Alcúdia de Crespí, sí senyor. 2 hores 2, ja estem ja en els últims compassos d'esta 29 edició de la Mitja Marató de Canals. 26 Memorial Vicent Ferri i el primer 11.000. El primer 11.000. Ja creguem que el darà poc. Necesito que más Rocío curve, mira, si Rocío no te empaches, Rocío. Enhorabuena. Muchas gracias. Com t'has trobat? Pues la primera volta se la acerca muy rápido y la segunda casi entre el aire y todo, pero bueno, me acaban de decir que queda la primera y entonces pues Això ho compensa tot ja. ya ho compensa todo, y menos de que ya acaba. Què t'ha paregut el circuit? Molt bé, lo que pasa es que avui l'aire és una societat una miqueta. Però jo crec que potser la beneficia també que no passa tanta calor, no? A mí la calor de donde voy, yo soy un poco más tarde de libre, pero da igual. Què compagines millor, el tenis o això? Que vaya con el tenis, entonces sí que donar todo en el tenis. Però això és una más indispensable. Hombre, claro, estar en forma al correr para mí es lo que es lo más completo, y te dona molta forma, muchísimo. Entrenes molt? Pero entre 3 días a la semana. Bueno, y la última ya dice, ¿para quién es esta victoria? Aquí, pues para hermanos amigues, para nosotros les hemos sido una familia. Enhorabuena y felicidades. Que nos animamos todos. Enhorabuena y felicidades. Muchas gracias. Rocío Fulve, la primera. Ahora esta pareja, dorsal 111 y 112. Vamos a ver si siguen el nom. 111, Sergio Margarit y 112, Vicente Miguel Benavent, de Benigànim y Quatretonda, respectivamente. Me estaba diciendo Rocío, por favor, que ya un chico con Irún con Javi Piles. Javi Piquer, que ha corrido Irún, que es el primer entrenador, Javi Piles, y es el primer entrenador que atiende David Ferrer. Ahora si conseguim per Montenegro, David Piles. Ahora, al final que diguem-me, diu David Piles, que ha sigut el primer entrenador que va tindre David Ferrer. Tinguem en compte avui el segon entrenador d'ell. Javi Piles. Que nada menos David Ferrer avui és el número 6 mundial, no? Com ho pots aconseguir, número 6. Dorsal 77. A veure si diguem el nom. Estem parlant de Jaime Santonja López. Ahí ve un altre discapacitat, per favor, esta gent. Un fort aplaudiment, per favor, ahí tenen vostres tota gent. Tot l'exemple que puguem fer d'aquestes persones. Enhorabona, campeón, sí senyor, ahí està. Dorsal 139. I continua vinguent gent, a veure, anem a veure, dorsal 155. Estem parlant de... on està? Vicente Esteve Pont, dorsal 78. Parlem de Ángeles Tibantos Pérez. Ángeles Tibantos Pérez. Enhorabona a tots. Estem a l'espera del cotxe Escoba, 2 hores 6, 33. Creguem que d'un moment a l'altre assomarà ja per el cantó.
de esta avinguda de Blasco Ibáñez, un gran paisano nostre, Vicente Blasco Ibáñez, de Valencia, íntimamente Joaquín Sorolla. No ve que yo para mí creo que va a merecer el premio Nobel de Literatura, no sé por qué no lo haría. Vicente Blasco Ibáñez, nivel de fama mundial de novelas emblemáticas. Ese ya Ora serà Dolores Deu, creiem que estem ja en els últims compassos ja, ora sí. I diguem que en tant punt s'acabe, automàticament començarà l'entrega de trofeus. Entrega de trofeus. Que vos queden 30 metres mal comptats. Vinga, que ja esteu així, I estem esperant-vos per agrair-vos el vostre esforç. Dorsal número 1, número 7. Dorsal número 7, Toni Sánchez Peiró, i dorsal 110, estem parlant de Vicente Benavent Maíquez. Enhorabona, campió. Enhorabona, esta és la grandea d'este deport, senyors. La grandea de este deporte que qualsevol persona, en un poc de preparació, una miqueta de voluntat i de constància, en un entrene de 3 dies a la setmana, pot aconseguir coses que no se ho pot mai imaginar.
ya para eventos més altos, ja necessiten altra classe d'entrenament. Però una mitja marató, un 10.000, un 15, en 3 dies de la setmana es pot aconseguir, però hi ha que tindre la voluntat d'entrenar i així. És molt bonic. És un deport, per això diguem que és gran, perquè qualsevol persona pot moure el dorsal d'esta parella. Tem dorsal 74 i 75, mira que alegria tenen perquè van acabar. 74 és Judit Muñoz i 75 Sergi Calatayud. Judit i Sergi, enhorabona i felicitats. Ara si un moment altre ja assoma el cotxe escova, ha conduït el company Sergio Vallès. Ara sí, diguem. Tornem a parlar del capítol d'agraïments, ja que agraïm tot el món, des de la Coca-Cola, l'ambulància, Protecció Civil, una vegada més, una gran llavor, encapçalats per el seu jefe Carles, tota la gent anònima que col·labora, tota la gent que està en els cascons, tota la gent que està en l'entrega de la bolsa i totes les coses que donem, ahir tenen presó, les dones una maceta, la beguda, la gent que col·labora en els dorsals, la gent que va per la carretera a veure com van les bicicletes, tots, no vull que me se'n quede cap, la policia municipal, tota la gent i com no agrair a les cases comercials, que són una grandíssima aportació i que fan també una gran llavor. A tots ells el nostre agraïment, les nostres gràcies per la seva col·laboració. Cada veiem entrar per allà més gent, creguem ja que deuen de quedar molt poquets, molt poquets. Esta ratlla que veuen la van marcar els membres del club el dijous per la nit, homes sacrificats que no es veu per la seva llavor, és inconmensurable, homes que treballen per passió, per amor a l'atletisme i perquè és una cosa que els agrada i tot perquè es naix de dins, que és com es fan les coses quan naixen. No hi ha ningú interès personal més que la mitja marató i que el nom de Canals pugi el més alt possible. I aquesta és la llavor de tots els membres del club que des d'ací hi ha que agrair-los tota la labor que fan. Repetim, desinteressadament. Anem a veure aquesta xica, el dorsal que porta, un fort aplaudiment, per favor. Dorsal 168. Anem a veure si li diguem el nom. Estem parlant de Yolanda Pellicer Llopis, de Bellreguard. Enhorabona, Yolanda. Yolanda Pellicer Llopis, de Bellreguard. Ja en falten menys. També dir-los que encara que es treballa desinteressadament, també és una satisfacció gran veure la gent que se'n va, la gent que va contenta i que les coses visquen bé. Que encara que siga desinteressadament, però es treballa perquè les coses visquen el millor possible. Perquè quan siguem humans tots tinguem fallos, però es treballa perquè visca el millor possible. També a vostès que estan així,